Em dic Abel i tinc 18 anys. Vaig néixer el 1992. La mare treballava en una escola fent de mestre i el pare treballava arreglant motors en una ferreteria. Jo tenia un còmic de Babar i una pissarra elèctrica i també les estrelles aquelles fluorescents penjades al sostre de l'habitació. Em feia por la pel·lícula Solo en casa i el llibre Mala mà, mal al peu. El 98 els meus pares es van divorciar. I el 98 també Petit i Zidane van marcar 3 gols al Brasil. De petit, m'encantava el circ. Jo volia ser pallasso. Mirava amb Sangó com el meu germà. Fèiem d'amagat perquè deien que era una sèrie massa violenta. Demà m'afaitaràs, Dròpols. Pallasso! Ets un ase. Tots dos tenim uns fills força baliga-balagues, oi? Jo vaig ser l'última generació que va sortir fora al carrer a jugar a futbol. Després de mi, ja només els nens jugarien a la Nintendo. Soc la generació Harry Potter. I quan vaig llegir l'últim llibre, vaig saber que mai més seria un nen. Jo m'havia de limitar a anar a escola i a provar. La mama em va dir que si les aprovava totes, em regalaria una moto. Jo vaig catejar mates, però ella va anar a parlar amb els de l'escola i em van aprovar per junta. Fins ara ha estat molt fàcil. M'han donat tot. A veure, i el dia de demà què? A veure, què em sents? Ja no ets un nen, eh? A què penses dedicar la teva vida? Jo de petit volia ser pallasso. Paco, Paco, em té preocupada, eh? El nen no vol criar una carrera que li doni de viure. No li facis cas, dona. Arnoi vol ser futbolista, com el seu pare. Ara, en aquest moment, jo estaria jugant amb el Barça si no m'hagués trencat la cama. I tu tens el mateix passe que jo. El que no sé per què el vas deixar. A la teva mare, ja tindràs temps d'estudiar després. Has de fer, seria el teu somni. Seria els meus somnis? Home, sí. Ser futbolista, com el teu pare. No vull treballar 8, 10, 12 hores al dia i que no m'agradi el que faig. Abel, jo el que vull és que siguis feliç. Però quan un es fa gran ha d'agafar més responsabilitats, perquè hi ha moltes factures a pagar. Fer de pallasso és un somni infantil. La felicitat la pots trobar fent bé la teva feina. El que jo no vull és veure que et fas mal o com t'equivoques. No has deixat mai equivocar-me. Ells tenen raó, tio. Sempre he volgut ser pallasso. S'ha de tenir perspectiva de futur. Però ara començo a tenir algun dubte. Jo faré audiovisuals. Tinc molta por d'equivocar-me. Total, després el meu pare m'enxufarà a la botiga. I això és el que realment vols fer? Bé, em conformo. Ei, mira aquesta xarxa. Per decidir què vol fer, és important que també sàpigues com van les coses. Aquesta és una reforma justa. És bona per a Espanya i és necessària. Però aquestes reformes me impiden encontrar el trabajo al que yo me quiero dedicar. ¿Y ahora yo qué tengo que hacer? Agafa el primer vol a Londres i a Sardicas. Què fas vestit així? Per avisar-te del que ens podem convertir si escollessis malament. Quina edat tens? Ara en tinc 18. Jo en tinc 40. I et recomano que escollessis fer allò que realment vols. El sentit comú... El sentit comú només serveix per posar-se els calçotets abans que els pantalons. Per les decisions transcendents. Prima més el cor. Si no ho fas per mi, fes-ho per ell.
No. Vés-te'n, vés-te'n! Per què l'has portat? Merda! Merda! Et penses que em serveix d'algú, això? Ell és prou valent per somiar i creure que serà veritat. Però merda! Et penses que puc basar la meva vida amb els capricis de quan tenia 10 anys? No li fas cas de tant en tant. Es morirà. De què tens por? Doncs tinc por de caure. Tinc por de no ser prou fort, prou bo, com per no poder-hi saltar. Tinc por de trencar-me la cama, com ell. Ni tan sols vols intentar. Massa difícil. Massa difícil. Llavors, informes. No, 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 espera! No! No!